Primer dia laborable en què els usuaris de les línies 2 Sud, 7 i 10 de Rodalies tornen a pagar bitllet. Des del passat dia 23 d'octubre, els usuaris d'aquestes línies estaven exempts de validar el seu bitllet. Normalitat pel que fa al pagament dels bitllets de Rodalies en les línies de Sant Vicenç de Calders, Martorell i l'aeroport. Avui és el primer dia laborable que aquests usuaris paguen el seu bitllet després de més de mig any de gratuïtat. La mesura va ser adoptada com a compensació pel tall ferroviari al seu pas per Bellvitge i com a conseqüència de les obres de l'AVE. Un informe per avaluar el servei d'aquestes línies durant els mesos de febrer i març ha determinat la fi de la gratuïtat per a aquests usuaris.